Hola, molt bona tarda. Descomptes de fins al 60%. Avui comencen una de les campanyes de rebaixes de gener més esperada. Importants ofertes que intentaran atraure uns clients que, segons la Federació d'Usuaris i Consumidors Independents, es gastaran un 11% menys que l'any passat. De seguida els expliquem com s'estan desenvolupant a Terrassa, abans altres titulars. Milers de terrassencs omplen els carrers per rebre els Reis d'Orient. Després d'una festa de benvinguda a la plaça de Can Tossell, Melcior, Gaspar i Baltasar han recorregut els principals carrers del centre. Es pot considerar que el 2012 ha estat un any càlid amb una temperatura mitjana a Terrassa de 14,9 graus. L'altra característica ha estat la sequera, amb unes pluges que han quedat per sota de la mitjana. El Terrassa Futbol Club empata a l'Olímpic amb la Pobla de Mafumet en un partit sense gols. Els agarencs visitaran diumenge el Figueres per tancar la primera volta de la competició. Avui comencen les rebaixes d'hivern i ho han fet amb descomptes de 50 i 60%. La majoria de persones aprofiten per comprar roba i sabates a bon preu, però també es busquen oportunitats en altres productes. Es preveu que les vendes, però, siguin un 10% més fluixes que la campanya del 2012. Descomptes del 40, del 50 i del 60% són el principal reclam per als consumidors terrassencs que aquest dilluns han pogut aprofitar el primer matí de les rebaixes d'hivern. La campanya de Nadal ja ha comptat amb promocions especials per incentivar la venda a les botigues de la ciutat, però, sens dubte, l'inici de les rebaixes és la data que moltes persones esperen per trobar a millor preu els productes que necessiten. Normalment m'acostumo a esperar a les rebaixes, quan hi ha alguna cosa que em crida l'atenció, perquè els preus de vegades són prohibitius en temporada. I una mica de tot, més calçat que roba. Són, en proporció és més cara el que és calçat que no pas la roba. Penso que aquest any entre un 50 i un 40% val la pena aprofitar-ho, perquè són sabates bones i val la pena, que són molt cares. Com sempre, roba i calçat és el que més compra la gent, però també hi ha ciutadans que aprofiten per voltar a la recerca d'oportunitats en altres sectors. D'altres, però, compren el producte que volen en temporada perquè en rebaixes no tenen massa esperances de trobar el que més els agrada. Normalment no, vull dir, no, perquè no trobo el que jo vull amb les rebaixes. O sigui, que si no ho compro en temporada, a les rebaixes no ho trobo. I llavors, pues, no sé, no acostumo a anar massa a les rebaixes. Bueno, no gaire, perquè ja quan necessito una cosa me la compro, vull dir, no espero les rebaixes. Les dades de la Federació d'Usuaris i Consumidors Independents posen de manifest que cada ciutadà es gastarà una mitjana de 80 euros a les rebaixes, un 11% menys que les de l'any passat. Avui els carrers s'omplen d'ofertes, però dissabte es van omplir de carmels. Els Reis d'Orient van arribar a Terrassa amb 12 carrosses i una trentena de cavalls. Ses Majestats van repartir 12 tones de carmels en una cavalcada una mica més austera que en anys anteriors. Que la cavalcada de Reis coincidís en dissabte i el bon temps ha fet que hagi estat una de les més multitudinàries que es recorden els últims anys. Pares i mares, nens i nenes han omplert els carrers per on han desfilat les carrosses per donar la benvinguda a Ses Majestats i també per replegar un bon grapat de caramels. Melcior, Gaspar i Baltasar han arribat ben d'hora, a les 4 de la tarda. Ho han fet al barri de Can Tossell, on el Patxa Xiu-Xiu els ha organitzat una festa de benvinguda. Miqui Jiménez s'ha encarregat d'animar la festa, on petits i grans han pogut gaudir de diversos tallers, una xocolatada i l'actuació dels Bastoners de Terrassa. Cap a 6:45 de la tarda ha començat la cavalcada, que aquest any ha comptat amb la participació d'unes 650 persones. 12 carrosses, 30 cavalls, 30 jeeps i 8 grups musicals han omplert de color, música i festa el recorregut de la comitiva. Ses Majestats i els patges que els acompanyaven han llançat 12.000 quilos de caramels que petits i grans s'han afanyat a recollir. La cavalcada, com és habitual, ha arrencat a la plaça del Doctor Cadavall i ha recorregut la Rambla, el passeig 22 de juliol, els carrers del Nord i Sant Antoni i la Font Vella per arribar finalment al Raval de Montserrat. Allà els Reis han estat rebuts per l'alcalde Jordi Ballart. En nom de tots els terrassencs i les terrassenques, donar-vos les gràcies per la vinguda aquest any a la ciutat. Els nens i nenes de Terrassa han fet bondat, s'han portat bé, per tant, repartiu molts regals, però sobretot repartiu moltes il·lusions, molts somnis i molta esperança en el futur. Gràcies i bona nit de Reis a tots. Per part dels Reis, Baltasar ha estat l'encarregat de transmetre un missatge a tots els terrassencs i terrassenques. Durant el discurs ha tingut un record per a aquelles famílies que ho estan passant malament.
És molt important que entre tots seguim fent de Terrassa una ciutat plena de bones persones i a gaudir d'una nit com la d'avui. Cal mantenir-nos molt units amb totes les famílies que no poden gaudir d'aquesta màgia. Com cada any, la cavalcada ha estat organitzada per la gent del social. Deixem enrere un 2012 força càlid i sec. La temperatura mitjana a Terrassa ha estat d'uns 15 graus. Vam viure un dels agosts més calorosos dels darrers anys, però també un febrer molt fred. Pel que fa a les pluges, no van ser gaire abundants. 14,9 graus és la temperatura mitjana del 2012 a Terrassa, segons les dades recollides per l'estació meteorològica situada al barri de Sant Pere i publicades al portal Info Terrassa. Es pot considerar que ha estat un any càlid, però s'ha situat dins la mitjana habitual, que està fixada en l'interval d'11 a 15 graus. És cert que el passat mes d'agost va ser el més calorós dels darrers exercicis, amb 36,4 graus de mitjana, però al febrer es va arribar a temperatures sota zero i el càlcul final decreix. Per això, el 2012 ha estat menys calorós que el 2011, que va ser un dels més càlids a tot Catalunya, juntament amb el 2009, 2006 i 2003. El 2011 es van superar els 15 graus de mitjana anual. Les dades del Servei Meteorològic de Catalunya també diuen que ha estat un any càlid arreu, 16 graus de mitjana. L'altra característica és la sequera. S'han registrat 475,6 litres per metre quadrat. Si tenim en compte que la precipitació anual habitual se situa entre els 600 i els 900 litres per metre quadrat, es pot afirmar que el 2012 ha estat un any sec. Per exemple, el 2011 es van superar els 815 litres i el 2010 els 755 litres per metre quadrat. Segons el Servei Meteorològic de Catalunya, l'any ha estat sec a pràcticament tot el país, especialment en alguns punts del Pla de Lleida i a l'extrem occidental de la Ribera d'Ebre, on s'han acumulat menys de 300 litres per metre quadrat. Al Bages, l'Alt Camp i al Vallès Occidental, les precipitacions també han estat molt escasses, inferiors als 400 litres per metre quadrat. Comencem els esports amb futbol, concretament amb el primer empat del Terrassa en aquest 2013. Els de Miqui Carrillo van desaprofitar una bona oportunitat per pujar a la classificació contra la Pobla de Mafumet, en un partit sense gaire ritme. El Terrassa no ha sabut iniciar el 2013 amb victòria i aquest dissabte no ha passat de l'empat a 0 a casa contra la Pobla de Mafumet. Un resultat que no ha deixat content a cap dels dos equips, sobretot els de Miqui Carrillo, que han perdut una bona ocasió per escalar llocs a la classificació. Partit molt ensupit el que han ofert Terrassa i Pobla en la primera meitat. Els tarragonins no han inquietat Miguel Ángel, mentre que el bagatge ofensiu local ha passat per un xut molt desviat de Mario a la sortida d'un córner i un altre de Céspedes, que Baró ha atrapat sense dificultats. En el segon temps, els dos equips han ofert una millor imatge, ja que el partit ha tingut més ritme. Als 3 minuts, Jordi Vinuesa ha disposat d'una immillorable oportunitat per inaugurar el marcador, però ha rematat molt desviat la gran assistència de Joan Roig. Tot i aquesta ocasió, ha estat la Pobla qui més perill ha portat en atac. Un error de la defensa del Terrassa ha estat a punt d'aprofitar-lo Caco, que ha rematat per sobre del travesser. Oribe, amb semiarrada, també ha estat a punt de sorprendre Miguel Ángel. Una gran jugada de Caco que ha marxat de més d'un rival. Tampoc l'ha sabut transformar en gol l'exterracista Xavi Boniquet. Les dues últimes ocasions ja han arribat en temps afegit. Juli ha vist com la defensa local treia el seu xut i quan ja es complia el temps, un ràpid contracop no l'han sabut finalitzar en gol ni Xavi Molís ni Carlos Montoro en el refús posterior. Home, hem tingut les jugades més clares, però sí, la segona part a partir de la versió de Vinuesa, que ha sigut molt clara, perquè s'ha trencat i ells també han tingut una arribada important. Bueno, lògicament, si hagués entrat a la Vinuesa, el partit canvia, si fiques per davant, penso que ha sigut molt diferent. No ha hagut la sort de ficar-les. El Terrassa visitarà diumenge el Figueres per tancar la primera volta de la competició. I en hoquei patins, l'esfèric ha començat l'any amb mal peu. Les noies de Guillem Pérez han perdut contra el Manlleu. Amb aquest resultat, l'equip agarenc es situa 11è a la classificació.
L'esfèric no ha pogut començar l'any amb victòria i ha perdut per 2-5 amb el Manlleu en partit corresponent a la desena jornada de l'Hockey Lliga Femenina. La falta de punteria ha acabat passant factura a l'equip dirigit per Guillem Pérez. Tot i que Anna Font de Glòria ha avançat les agarenques, dues dianes de Nara López han capgirat el marcador al descans. La sentència de les visitants ha arribat a l'inici del segon temps. Yolanda Font ha fet pujar l'1-3 als 5 minuts i tot i que Laura Manzanares ha retallat distàncies per l'esfèric, una falta directa transformada per Laura Vall ha situat el 2-4. Sílvia Ferrer ha pogut posar una mica més d'emoció al partit, però no ha sabut superar Esther Tossar en una falta directa. De fet, totes dues porteres han fet una gran actuació. Noelia de la Peña, amb les seves aturades, ha evitat una derrota més gran. El cinquè del Manlleu ja ha arribat a les acaballes del partit quan l'esfèric estava bolcat a l'atac. La seva autora ha estat Laura Vall. El conjunt terrassenc és desè amb 11 punts. Dissabte visitarà el líder, el Voltregà, que encara no coneix la derrota a la Lliga. No deixem l'hoquei, però en aquesta ocasió parlem de la modalitat d'herba perquè la selecció europea s'ha adjudicat la 65a edició del Torneig Internacional de Reis organitzat pel Polo. El títol no s'ha decidit fins al darrer partit, disputat ahir diumenge a Barcelona. L'equip europeu va acabar empatant a 4 amb els anfitrions, produint-se un triple empat al final de la classificació entre els europeus, el Polo i el Pedralbes. Al final, la major diferència de gols ha donat la victòria al combinat d'Europa, amb jugadors terrassens a les seves files. El títol femení ha estat pel Metrostroi rus, mentre que en categoria juvenil els triomfs han correspost al Polo en categoria masculina i al MOP holandès en la femenina. I acabem els esports amb el torneig que ha acollit aquest dissabte l'escola Squash Marconi, una trobada que ha reunit nois terrassens amb anglesos provinents de l'Eton College, un dels centres de secundària més prestigiós del món. L'escola Squash Marconi ha organitzat aquest dissabte un torneig que ha enfrontat jugadors de l'Eton College d'Anglaterra amb jugadors del propi centre. Amb 10 participants per cada equip, tots d'entre 11 i 21 anys, els partits s'han anat succeint al llarg del matí del dissabte. És la primera vegada i la intenció de mantenir-ho i bueno, és una manera de promocionar aquest esport que és tan intens i tan dinàmic, perquè la gent s'enganxi i s'animi. El Club Marconi fa 28 anys que està fundat, jo porto en el càrrec ara un any i bueno, estic fent moltes coses, he creat l'escola de nanos, animo els tots els nanos de Terrassa a que vinguin, facin una classe, ho provin, vale? I bueno, som els actuals campions de la Lliga Catalana de Subràquet. I bueno, estem en un equip de segona i fem moltes coses. Aquesta ha estat la primera edició d'un torneig d'aquestes característiques al Club Squash Marconi, però hi ha prevista pel març una visita de 8 noies de Sud-àfrica per participar en un altre torneig d'esquash entre clubs. La tenora i l'orgue de Jordi Figueres i Jordi Molina han protagonitzat el darrer concert del cicle Nadal a la Seu. Durant 3 setmanes, les esglésies de Sant Pere han acollit concerts que han tocat tots els gèneres, des del cant coral fins al flamenc. Aquest divendres, les esglésies de Sant Pere han acollit l'últim concert del cicle Nadal a la Seu. Aquest cop els ha tocat els terrassencs Jordi Figueres i Jordi Molina, que han ofert un repertori de peces per a tenora i orgue. Amb obres de Pau Casals, Johann Sebastian Bach i algunes melodies del Llibre Vermell de Montserrat, els dos terrassencs han tancat aquest cicle de concerts que ha durat 3 setmanes i que ha portat a les esglésies artistes com Cris Joanico, Sara Flores o Maria del Mar Bonet. Lectures de textos nadalencs, cant coral, música clàssica, gospel i també música medieval, moderna, flamenca o catalana són algunes de les propostes que el cicle Nadal a la Seu ha ofert al llarg d'aquestes festes a les esglésies de Sant Pere. Organitzat pel Servei de Cultura de l'Ajuntament, aquest nou cicle de concerts pretén apropar a la ciutadania al conjunt arquitectònic de les esglésies. Avui ens acomiadem amb imatges dels millors moments de la cavalcada de Reis d'aquest 2013. Tindrem més informació, com ja saben, al portal terrassadigital.cat i també al canal Terrassa Vallès i als butlletins horaris d'informatius de la Ràdio Municipal. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que passin una bona tarda.